Hola, molt bones, soc un youtuber que acaba de començar a YouTube i avui us parlaré sobre el tema de Txernòbil. L'accident de Txernòbil va ser un accident nuclear considerat a partir el més greu de la central nuclear de Txernòbil a Ucraïna. Llavors la Unió Soviètica, el dissabte 26 d'abril del 1986, va ser el primer accident nuclear en ser classificat amb el 7 nivell més alt. Van ser evacuades 130.000 persones de les que vivien per aquella zona, i ja que la majoria d'ells no eren alguns malalts o que estaven a l'hospital, tenien algun problema d'hospital a causa de la manca d'un edifici de contenció de la central nuclear. Es dispersa un plomall de pluja radiactiva a diverses zones de la Unió Soviètica i que encara hi ha radioactivitat per tota la zona, així que aneu amb cuidado quan aneu allà. I això és el meu primer vídeo. Adeu!